Que la gente pase para abajo y para arriba, pues no. Pero yo creo que ya está puesto en la guía, Sí, en creo que ya varios está sitios. puesto el Tour de la Rovira. Sí, en varios sitios, sí, sí, sí. Porque vienen autocares con japoneses o chinos o que vienen y dan la vuelta ahí. Casa de la Maria. Esta de allà. És com quan en aquestes visions filles del romanticisme tens la muntanya amb el castell a dalt. El castell no és només el castell, sinó que impregna tot el conjunt de la muntanya. Pot ser que algun fetichista arqueològic, contemporani, naturalment, perquè aquí és quasi contemporani, s'enduies alguna rajola, sí, podria ser. No crec que tinguem inventariades rajola per rajola, seria... no sé.